I obrim el nostre cafè de l'Ara i Aquí d'avui. L'Anna Parramon, que ja m'està dient moltes coses que vol que traiem durant aquest cafè de l'Ara i Aquí, i ara els explicaré per què. Avui, com els dèiem, parlarem molt d'una malaltia, l'esclerosi múltiple. Indicava jo en el sumari d'avançament de continguts que de moltes malalties n'haurien de parlar no només allò que es diu el Dia Mundial o el Dia Internacional o per una causa molt concreta, sinó que valdria la pena parlar-ne durant tot l'any per poder conscienciar, observar i posar damunt la taula els neguits que tenen els afectats i el seu entorn més pròxim al voltant d'una patologia. Avui, la patologia de la qual parlem és l'esclerosi múltiple, una malaltia de la qual donarem detalls i que darrerament vostès n'hauran sentit parlar també a causa de l'estrena d'una pel·lícula. El passat divendres es va estrenar una pel·lícula, una producció que es diu 100 metros rendirse no es una opción. Una pel·lícula que té doncs, en els seus papers principals i basat en un fet real a Dani Rovira i a Carra Elejalde. En parlarem d'aquí un momentet d'aquesta qüestió perquè també té a veure amb la patologia i amb la voluntat que té l'associació Trana, l'associació que aplega els afectats d'aquesta malaltia i el seu entorn al voltant d'una cita solidària. Saludem, com dèiem, a l'Anna Parramon. Molt bon dia, Anna. Hola. Quan s'engega el llumet vermell ja no podem dir res perquè ja estem on air, que es diu, eh? Sí, no l'havia vist. Molt bon dia, Anna. Bon dia. És la presidenta de Trana, com dèiem, aquesta associació, com dèiem, que treballa precisament amb aquests objectius, no? Intentar aconseguir les millors condicions per a aquesta gent i em deies tu també conscienciar perquè la gent doni un pas endavant i no li faci cap tipus de recança a dir que pateix aquesta malaltia. És una de les malalties que la gent li costa reconèixer en públic que la té. És una de les malalties que realment està considerada que quan la tens i la gent no la vol dir, s'amaga, intenta que quan té baixes que no pot anar a treballar posa qualsevol altra excusa i no vol dir exactament que la té. No és una malaltia ni contagiosa, ni és una malaltia genètica, és una malaltia que t'ha tocat portar, que és com una bossa que portes a l'esquena, t'ha tocat portar i que té els seus altibaixos, però no per això no pots fer una vida laborable normal. I aquí, a Andorra, que és petit, clar, la gent de seguida s'enteren de les coses i de seguida ja et diuen tu tens això, ja no pots treballar. És el problema que a vegades hem parlat amb la doctora en inserció laboral amb aquesta gent, que ha de ser normal igual que una altra. Ara en parlarem. La doctora a la qual es refereix, Anna Parramon, és la cap del Servei de Rehabilitació del SAS, del Servei Andorrà d'Atenció Sanitària, la doctora Mercè Ballanet. Doctora, moltes gràcies per venir, molt bon dia. Un plaer, bon dia. Estem parlant d'una patologia que afecta el sistema nerviós central i que té a veure amb l'embolcall de bona part de les fibres d'aquest sistema nerviós perquè perdem allò que es diu la mielina. Exactament, sí. La mielina és el que ens permet conduir els impulsos nerviosos d'una manera més ràpida. I aquesta malaltia el que fa és que la persona genera anticossos. És una malaltia que es diu autoimmune, que vol dir la immunitat és aquell sistema que ens defensa contra les agressions i en aquest cas la immunitat ens defensa, o sigui, ens ataca a nosaltres mateixos. I això és el que fa aquesta malaltia. Parlava de l'afectació i de l'origen. No l'hem de trobar amb cap factor hereditari? És complicat, no és tan senzill com això. És una malaltia que, curiosament, té més prevalença i més incidència en determinades zones del planeta. Inclús li havia portat aquí un estudi que va sortir el 2012, on hi ha una petita illa d'Escòcia on hi ha la incidència més alta d'aquesta malaltia. Llavors això ha fet que hi haguessin moltes hipòtesis de per què això es dona més sovint en un lloc. Hereditària no és, però sí que és veritat que els familiars de primer i segon grau de persones afectades tenen una miqueta més de probabilitats de patir-la i hi ha uns gens en els quals s'ha trobat una certa relació amb la malaltia, però ni és infecciosa ni és hereditària, això que quedi clar. Però sí que hi ha molts factors que estan barrejats i una cosa és la genètica, els gens que nosaltres portem, i l'altra cosa és l'epigenètica, on vivim i què és el que ens influencia en el medi ambient. Un dels factors que s'ha estipulat perquè es dona més en zones fredes o en certes latituds seria el dèficit de sol, i això es relacionaria amb la vitamina D. És a dir, que hi ha molts factors en els quals s'està estudiant. Pensi que hi ha revistes científiques només destinades a l'esclerosi múltiple, és a dir, que es publica cada mes estudis sobre aquesta malaltia i s'investiga molt. Perquè a més parlem d'una esclerosi múltiple, però hi ha moltes tipologies dins també. L'esclerosi múltiple, com moltes malalties, és un paraigües sota el qual tenim molts tipus de pacients. I també per això crec que l'associació fa una tasca molt important
perquè quan li posem una etiqueta amb algú, això és estigmatitzar i en realitat és un pronòstic relativament incert. Podem tenir persones que tenen el tipus més freqüent de malaltia, que és aquella que es dona a el que es diuen brots, que fa una crisi, diguéssim, aquesta crisi es tracta i després pot tornar més o menys a estar normal o pot quedar-li algun tipus de dèficit. I aquesta és la més freqüent. I hi ha altres tipus d'esclerosi. I clar, quan diem esclerosi múltiple és molt ampli i no sempre s'ha de pensar acabarem una cadira de rodes. No és aquest el tema. Tot i que, pels seus efectes sobre el sistema nerviós central, pot tenir conseqüències sobre una mobilitat reduïda i en els casos més extrems sí que pot arribar a haver-hi una invalidesa, no? Sí. No hem d'oblidar que és una malaltia degenerativa. Això és així. És a dir, que és una malaltia que desgraciadament es dona amb gent jove, amb gent amb edat laboral. I amb major prevalença en dones? Sí, efectivament. Amb major prevalença en dones. I a més en els darrers anys, en les dues darreres dècades, sembla que ha augmentat aquesta major incidència en dones, també. Gràcies, doctora, que li he demanat que utilitzés un llenguatge planer i m'està fent tot el cas perquè així tots podem entendre una miqueta més aquesta qüestió. No sabem quan som. Aquí en Andorra, no tenim un cens. Per exemple, a Espanya n'hi ha 75.000, a Europa 600.000, però aquí a Andorra no ho sabem. No ho sabem per això, no perquè l'hospital o els... No, la gent mateixa no se'n va d'aquí, se'n va a fer tractaments a baix, no vol que la gent d'aquí ho vegi i ho sàpiguin. Aquest és el greu problema. Per això està la federació i dintre de la federació estem nosaltres com a associació amb personalitat pròpia, amb la presidenta, que sóc jo, i la vicepresidenta, que és la Sara Maldonado, i tota una junta, que estem lluitant dia a dia per el que deia la doctora, no una etiqueta, sinó simplement manifestar que tens una enfermetat, n'hi ha diverses classes d'aquest. Sí. El que és important és que no t'etiquetin de dir, pues tens aquesta enfermetat, ja no pots fer absolutament res. Nosaltres el que volem des de la federació i des de l'associació, sobretot Trana, és que la gent es manifesti i que ho tingui com una cosa normal i corrent, o sigui, és algo que t'ha tocat. Els objectius precisament que Trana té declarats: millorar les condicions de vida i l'autonomia dels afectats a través de la recuperació física i també anímica, un tema molt important, promoure el coneixement i l'aplicació de totes les tècniques mèdiques o paramèdiques apropiades per a proporcionar un alleujament i tractament pal·liatiu a totes les persones malaltes o amb seqüeles de malalties o accidents que afectin el sistema neuromotor, i també promoure de la mateixa manera la rehabilitació activa, programes d'entrenament i d'inserció social. Perquè el que deia l'Anna al principi, doctora, una persona pot tenir una vida absolutament normal i està diagnosticat... Ha de tenir-la. Ha de tenir-la, exacte. No, ho dic per l'estigma aquest que hi havia, no? Sí. Ha de tenir-la i és el que... O sigui, una malaltia, qualsevol, no pot ser mai un estigma. Hem de procurar que tothom tingui una vida el més... Normal no és una paraula que m'agradi gens. Penso que ha de ser dintre dels objectius vitals de cada persona. En referència a la pel·lícula que vostè comentava al principi, és molt important l'exercici físic. L'exercici físic aporta un benestar psicològic i això aúna les dues vessants que són molt importants, mantenir una activitat física i mantenir un benestar psicològic. Qualsevol factor estressant empitjora totes les malalties, però una malaltia autoimmune en la qual és el nostre propi cos que va contra nosaltres, és evident, per sentit comú, que l'estrès encara serà pitjor. L'altre dia parlàvem amb un col·laborador, doctora Iana, del poder de la ment en referència a la salut. I allò que diuen, que un s'ha de voler curar està d'una grip. Saben que la grip té una evolució, si et mediques diuen que són 7 dies, si no et mediques diuen que és una setmana, vull dir que més o menys va per aquí, una cosa són els símptomes, però que un s'ha de voler curar. Més que mai amb aquest tipus de malalties que tenen aquest component, com dèiem, degeneratiu. O sigui, l'estat d'ànim, m'ha agradat que posessin això, millorar l'autonomia dels afectats a través de la recuperació física, però també anímica, és molt important. No, és importantíssim. Jo ja porto uns quants anys treballant i aleshores veus que les persones que són més positives tenen un millor resultat. I això ara s'ha demostrat científicament, gràcies a eines com pot ser la ressonància funcional, que és que ens permet veure l'activitat del cervell, doncs s'ha vist com tècniques, per exemple, com la meditació, poden fer que millorin parts del nostre cervell. I el que està implicat aquí, com vostè ha dit, és el sistema nerviós central. Per tant, encara amb més motiu, hem d'aplicar totes les eines que puguem
per millorar el sistema nerviós central, que és el que ens fa pensar i moure'ns i tirar Deixa'm endavant. fer-li 3 preguntes d'ordre mèdic molt ràpides. Estem parlant d'una malaltia, hem dit, crònica, Sí? de moment sense cura? Jo no diria això. Hi ha diferents tipus de tractament. Hi ha un tractament que el que intenta és alterar, modificar, l'esdevenir de la malaltia. Per tant, no podem dir que no té cura com a tal, sinó que hi ha medicaments que intenten i que aconsegueixen retardar aquests brots. Després hi haurien tractaments destinats a tractar el brot i, per tant, millorar aquesta discapacitat o aquesta possible seqüela que ens quedi, i després hi ha tractaments que són realment pal·liatius, que tenen moltes conseqüències, i aleshores intentem millorar cada una d'aquestes petites conseqüències. Quan m'estava referint a de moment sense cura, volia dir que no existeix avui en dia cap tipus de teràpia ni cap tipus de medicament que pugui remielinitzar. O sigui, estem parlant de desmielinitzar, però de moment la mielina no es pot recuperar. El que passa és que el que ens pensàvem que abans era que el sistema nerviós central no tenia plasticitat, ara sí que veiem que té plasticitat. I la plasticitat no és més que això, és trobar vies noves. I, per tant, una de les vies semblaria ser que seria fer molt exercici. Aquesta ens ajudaria a millorar la plasticitat cerebral. Quan nosaltres diem pot curar, una de les coses que és important pensar és que quan envellim també perdem neurones. Per tant, a vegades diem, és que jo no soc com abans, i és que tampoc tens l'edat d'abans. Llavors, curar, en el sentit de dir el cervell torna a ser com abans, no, però sí que podem modificar el desdevenir de la malaltia. Millorar la qualitat de vida, que en el fons, com dèiem, era l'objectiu principal que té Trana, no? Que té aquesta associació. La pel·lícula, i ara podem fer referència a això que passarà el divendres, explica un cas real d'un senyor que es diu Ramon Arroyo, que jo diria que és un cas real poc comú, perquè en aquest senyor, en un moment donat, un tio molt atrafegat amb la feina, que sembla que deixava una miqueta la família de banda, que és el paper que fa el Dani Rovira, i en un moment donat li diagnostiquen precisament aquesta malaltia i li diuen en uns mesos, o d'aquí un temps, no podràs ni caminar 100 metres. D'aquí el títol de la pel·lícula. Resulta que fa bona doncs, el subtítol de la pel·lícula, que és això, rendir-se no és una opció, i no només camina 100 metres, sinó que participa en un Ironman a Catalunya, si no vaig equivocat, que és una passada. O sigui, ja per una persona que no tingui cap afectació, pensar en participar en un Ironman és de tornar-se... Parlàvem abans. És de tornar-se bojos, doncs imagina't, per una persona afectada, no? El director d'aquesta pel·lícula estarà divendres aquí en aquesta gala, de la qual no podem activar que la gent vulgui participar-hi perquè estan les entrades exhaurides. Sí, a veure, el que és les sessions que fa Cinemes Carlemany sí que poden anar, el que passa que fem un pas especial el dia 10, que és dijous, a les 20 hores. Nosaltres hem fet una difusió massiva, associacions, tota classe de col·lectius. El que passa que en les sales el que dona 300 butaques, no dona més. Si arriba a saber, potser ho haguéssim fet amb Cinemes Carlemany en un altre lloc més gran, però clar, no pensaven que tindria tant resó. Jo coneixo l'Arroyo, gràcies a Déu li he arribat a conèixer, és una gran persona, però el que deia la doctora, psicològicament és superfort. És un home que té les idees molt clares i ell va dir, jo no em quedo sentat en una cadira, però per molt que això, llavors és el que li fa fer això. Ell està molt bé, té brots en moments puntuals, però psicològicament és el que dèiem, està genial. I intentarem, a veure si podem, fer-li la videoconferència perquè estigui present en la sessió especial que ens han donat. Que el director de la pel·li em deies que sí que estaria? Sí, ell estarà a les 12:30, fem una roda de premsa, estaré jo amb ell, després vindrem també aquí a Becaris, i després estaré amb ell tota la tarda, organitzarem tot el que, entrevistes i tot el que vulgui la gent parlar amb ell, i a les 20 hores comença la sessió. Ell estarà intervenint en la pel·lícula, ens explicarà, farem això, la videoconferència amb l'Arroyo, parlaran, i després de la pel·lícula, tothom que vulgui preguntar alguna cosa sobre la pel·lícula i com el tarannà que va portar, el Dani Rovira, perquè el Dani Rovira es va tindre que apremar moltíssim i va tindre que interpretar un paper molt difícil, perquè clar, i canviar el registre li dona una mica aquella picardia a la pel·lícula, que hi ha moments en què et rius, que dius, és una mica així, però li ha donat molt bé, li ha donat un punt molt maco. Val molt la pena, la veritat. Jo no he tingut encara l'oportunitat, però sé de gent que l'ha vist aquest cap de setmana, la van estrenar el divendres, diuen que val molt, molt la pena. I sobretot que posa damunt la taula com ha passat, que a vegades el cinema ens ajuda en aquestes situacions. Jo recordo aquella pel·lícula que parlava de la història de Stephen Hawking, no fa massa,
i moltes altres, que hi ha hagut pel·lícules que et posen damunt la taula una realitat i que ajuden. Doncs mira, el cinema té moltes avantatges i aquesta és una, no, que posa damunt la taula realitats de gent que probablement la tenim potser vivint en el pis de baix. I això és així. En aquest sentit, a mi m'agradaria recalcar que qui li diu que no caminarà 100 metres és un malalt. És un malalt negatiu, un malalt amargat. Sí. I això crec que és una bona reflexió al veure la pel·lícula, doncs que no hi ha cap metge, ni cap fisioterapeuta, ni cap infermera que li digui no caminarà 100 metres, perquè no ho podem saber. Perquè no ho podem saber. No és perquè li amaguem res, sinó que en realitat el pronòstic és incert. I en canvi qui li diu és una persona molt negativa, que al final doncs, tots els altres malalts s'hi posicionen una mica en contra. Ara tampoc vull avançar la pel·lícula. Però... Una persona que s'havia rendit. Que s'havia rendit. I el que això fa és una pitjor vivència de cada pacient i de la persona que l'envolta. Sí. Perquè nosaltres sovint no només hem de pensar en els pacients, sinó que hem de pensar en les persones que les envolten. Evidentment que sí. L'Anna feia una reflexió al principi que m'agradaria saber la seva opinió. Hi ha certes malalties que són invisibles o perquè la societat tampoc són prou sensibles com per adonar-nos de les realitats que tenim al voltant, o perquè la pròpia gent malalta i el seu entorn doncs no els agrada, no consideren oportú dir-lo. A vostè li semblaria oportú que la gent donés un pas endavant, que s'informés via l'associació Trana, que fessin pinya i Les associacions són fonamentals, fan una tasca increïble. Jo penso que a Andorra tenim molta sort perquè des del punt de vista sanitari tenim un recolzament molt important. Crec que quan vas amb trobades científiques doncs veuen el tipus d'atenció que tenim, que és molt bona, i potser el que caldria dir com a part a millorar seria la inserció laboral. I el fet de no voler dir la malaltia que un té doncs és perquè no ens enganyem, això és així. És a dir, que a vegades dius això, la gent posa una etiqueta, aquest acabarà amb una cadira de rodes, saps què? Sí, millor que no hi sigui. Agafa una altra. I això és el que sí que penso que és millorable. És difícil de millorar, no és una cosa senzilla a fer, però crec que és cap on hem de posar esforços en la reinserció laboral de totes les persones que tinguin qualsevol tipus de dificultat, ja no amb l'esclerosi múltiple, sinó qualsevol altre tipus de discapacitat. Evidentment, certes feines amb un component físic molt important segurament potser no les pot fer, però vull dir, deteriorament cognitiu, zero. No va lligat, o sí? Home, sí. Hi pot haver. És a dir, però no és obligatori que no és obligatori, no. És a dir, hi ha uns certs símptomes que són els més freqüents. Després, evidentment, és una malaltia que afecta qualsevol lloc del sistema nerviós central i pot ser-hi, però durant molts anys o inclús amb determinades persones mai és el símptoma predominant. Depèn de cada feina. Hi ha arquitectes que tenen esclerosi múltiple i segueixen treballant. És a dir, que no necessàriament ha de ser. En la pel·lícula és una persona que és creativa i que això li afecta, però no tindria per què. Però sempre el que s'intenta és... La reinserció laboral és buscar alguna cosa que estigui dintre del teu àmbit de coneixements o de competències i en la qual puguis treballar. Treballar jo penso que és una bona manera de rehabilitar-se perquè mantens la ment ocupada sempre i quan sigui un treball satisfactori. Ho deia això perquè una de les persones que hem esmentat abans, Stephen Hawking, pateix una esclerosi lateral amiotròfica, que no és aquest tipus, però com dèiem, forma part d'aquest tipus de malalties i està considerat una de les persones més intel·ligents i més capaces del món. Sí, exacte. I ell treballa i ens permet fer avenços a tota la... O sigui, és un geni i continua treballant i continua fent. Parlo un moment amb l'Anna i li demanaré com està la recerca en aquest sentit, perquè a vegades hi ha certes malalties que l'accelerador no es prem de la mateixa manera. Si la gent ens escolta, si la gent ens veu ara les repeticions quan sigui, si se sensibilitza a partir del cas, com dèiem, de la pel·lícula, del cas del Ramon Arroyo, etc. S'ha de posar en contacte amb Trana. Sí, nosaltres tenim l'associació i que està a Prat de Casadet, on està exactament la federació, estem dintre, perquè gràcies a Déu tenen unes instal·lacions meravelloses que podem aglutinar tota la gent. Tenim persones que en el moment que ells vulguin els poden atendre i automàticament els deriven a l'associació.
L'associació, gràcies als metges, ens hem assessorat. O sigui, l'associació fa des del 1995 o 90 que està creada. Es va crear per un col·lectiu de persones molt involucrades en aquest tema. Ho van fer genial. Una era la Pilar Rodríguez, no era? Que em sembla que era la presidenta de l'associació, i ho va fer molt bé. El que passa que són associacions que durant molts anys crema molt. Estàs visquent el que el malalt dia a dia t'està explicant, i no només això, també el familiar. El familiar és un tema importantíssim, perquè estem parlant del malalt, però el familiar és el que realment està assumint tot el que li està passant. Això també. Clar. I des de l'associació estem posant a terme primer fem el que és la part esportiva, que ens va assessorar la doctora en una de les reunions que no es feia. Li direm com Trana Training, perquè no quedi tan sense... El dia 26... El dia 26, sí. M'he notat aquí que tenia un acte al Sabadell, oi? Porto el campió del món, Fabián Cuenca, que és de cardio kickboxing, és una de les persones més emblemàtiques d'aquesta disciplina, i ell fa coses solidàries. I ens ve el dia 26 aquí al Serradells a fer una masterclass solidària per l'esclerosi múltiple. Doctora, com dèiem, com està la recerca? Perquè certes malalties sabem que hi ha molts recursos dedicats, no sé si l'esclerosi múltiple L'esclerosi és una de les malalties on hi ha molts recursos. Hi ha també una associació molt potent a cada un dels països, i això bàsicament és perquè és la causa més freqüent de discapacitat, de causa neurològica en gent jove. O sigui, afecta moltíssima gent. Llavors això, per sort, ha generat que hi haguessin molts recursos. Tenim la sort de que a prop, a Barcelona, al Vall d'Hebron, hi ha un dels centres més importants de recerca, amb el doctor Montalbán al capdavant, i es fan revistes científiques que publiquen tots els treballs que es fan. Molt sovint hi ha molts grups que treballen, hi ha molts grups que per sort treballen en xarxa. Nosaltres vam anar a un d'aquests congressos i vam presentar un treball que vam fer aquí fa uns anys en el servei, conjuntament amb el servei de l'Hospital Germans Trias i Pujol, i intentem buscar des de cada un dels àmbits. És a dir, hi ha els que fan recerca bàsica, que es diu per què es produeix la malaltia, perquè encara no ho sabem ben bé per què. Què podem fer per anar a la base de la malaltia? Després hi ha la clínica, com podem millorar l'estat d'aquestes persones. Doncs aquí és on nosaltres formem part, de com tractar-los els brots, com fer que després recuperin millor, i des de molts àmbits, perquè veiem això, que hem d'anar amb una medicina més integral, que tingui en compte tot, que tingui en compte la persona, el seu factor psicològic, perquè veiem que això influencia en l'esdevenir de la malaltia. Jo crec que ja tenim molt clar que això de separar salut mental, salut física i tal està de modé, i ja no ens ho creiem, això. Doctora, que li agraïm moltíssim que hagi vingut a explicar-nos qüestions. Digui. Una cosa que li voldria afegir de cara a l'Ultraining. Sí. Trobo a faltar que en els gimnasos d'Andorra, que Andorra és un país que trobo que es fa molta activitat esportiva, doncs no hi hagi una adaptació. És a dir, per què les persones que tenen un problema de mobilitat no poden anar al gimnàs on hi va tothom? I crec que això seria molt més inclusiu, fins i tot diria que seria la llei, no? Perquè hi ha una llei d'accessibilitat i entenc que... Sí, però no hi ha les màquines, per exemple, que puguin estar adaptades, i això crec que seria un bon pas de cara a facilitar que tothom fes activitat. Doncs és una bona reflexió per posar-la al final. Doctora Avellaneda, moltíssimes gràcies. Gràcies a vostè. Per la visita. I Anna, moltíssimes gràcies. Molta sort aquesta setmana, on dèiem que l'associació Trana i els afectats i el seu entorn, perquè m'ha semblat molt encertat el que deia l'Anna Parramon, seran especialment protagonistes i ho celebrem molt. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies.